La recerca del nan no era una expedició qualsevol. S'havia de planificar amb molta cura. El pare sempre els deia que mai ningú l'havia pogut localitzar. Era el rei del mimetisme per excel·lència. Segons la llegenda del pare, i amb la que ells creien en tot el fetge, la persona que trobés el nan màgic seria feliç per sempre més. El gran dilema era que, com que no l'havia vist mai ningú, no sabien exactament com era. L'única pista que portava barba i que per tant l'havien de seguir cercant els pèls que, segons el pare, anava perdent pel bosc quan se li enganxaven a les branques resseques. Aquell matí, un cop més, van planificar l'expedició als boscos de la falda de Santa Magdalena. El pare intuïa que el nan podia haver-se ocultat a la vaga fosca. A aquells éssers els agradava l'ombra i la humitat. Van preparar una motxilla amb aigua, alguna cosa de menjar, un plànol de la zona confeccionat amb tot detall pel pare, una brúixola, un ganivet i un llarg bastó acabat en forma de forca que el pare havia fet expressament per recollir les barbes de nan. Un cop més, el pare, cap de l'expedició, abans de sortir, va donar les instruccions a tots quatre. No us podeu separar. El que trobi les barbes de nan, que avisi de seguit. Les agafarem i seguirem la pista. Si algú veu el nan, que no li cridi, es podria espantar. Mai ha parlat amb ningú. Que m'avisi en veu baixa, que jo sé com tractar-lo. Penseu que si el trobem, tindrem la felicitat per sempre. Tots es quedaven bocabadats. Tots menys la Teresa, que ja feia estona que estava contemplant una libèl·lula blau turquesa que planejava el gorg petit. A la Teresa sempre li havien semblat entremaliades fades que els espiaven i anaven a xerrar als nans els seus plans. Aquell dia, com tants, van trobar moltes barbes, però de nan ni rastre.